Bon dia, Catalunya! No sé quan veureu això, perquè aquests dies està sent una mica caòtic, això de gravar i tal, perquè ve gent, no ve gent, bueno, sí que venen, no gravem, plou, no plou... Però bueno, no passa res. Avui sí que sabem que ha de fer un molt bon dia, llavors aprofitarem per fer feina. La cosa que hauríem de fer avui, com ja tenim bastanta experiència alliberant arbres, d'espècies invasores. Avui hem d'alliberar un arbre que hi ha aquí baix perquè és on hi ha el dipòsit on va tota la merda, literalment. Hi ha un arbre, hi ha molta gespa, hi ha una heura i hauríem de despejar tot una mica perquè pugui venir a treure tota la merda de dins. Necessitem tallar moltes coses. Bon dia. Hola. I no estic sol i ens ajudarà l'Alba. Què representes tu? En què? No ho sé, a la vida. Soc l'Alba. Llei del mort. És molt heavy i res, esperem que no s'espanti amb els bitxos, menys que jo. Oh! Som-hi. Cap aquí, cap aquí. Tu, una cosa, no m'havies dit que hi havia uns ossos a l'intre del rulot? Bon dia, Catalunya. Hola. L'arbre que hem d'alliberar és aquest d'aquí. Som-hi. Som-hi a alliberar-lo. Pip, piri, pip. Floretes. Pip, piri, pip. Pip, piri, pip. Ai, que mones, mira com volen amb l'aire, amb el vent. Es volia ficar per la càmera. Hem de fer espai per poder avançar. Vale. Tia, que t'ha crescut una planta aquí dins. Mira, torreta nova. Let's go. Total. Aquí no ens trobem cap bitxajo, eh? Oh, mira quin superpal. M'encanta. Vols que porta les tisores aquestes? I vols el serrutxó aquest? Sí, pilleu tot. Ja que estem. El serrutxo. Uah, està ple de sorra. Uah, si estan creixent les plantes entremig, tu. Oh! Hòstia, quin susto, nen! Era un dragonet. No passa res. Guapo. A veure. Vale. Vale, què lo que? Pues començar a treure coses. És que no sé per on començar, tio. És que hi ha aquí una xumaneia? Sí. Pues on n'hi havia dos. I l'altra anava com per aquí, però deu haver caigut. O deu estar per aquí sota, també. I no es pot trencar perquè... No, la xemeneia, ves, bueno, no sé. Telaranyes. Si nosaltres començar... Bec l'aranya, eh? La veus? La bec. Saps què faré? Portaré el carro. Ves-ho a buscar. Ves-ho deixant per aquí de moment. Que no sé què cojones fer. Oh! Ja me joderia, tio. Què? M'he espantat. Hi havia un bitxo. Porta el carretó. Molt bé. És que em sortirà També estaria guai un treure això. bitxarraco, tio, Sí. ja veuràs. Intenta identificar l'arbre i no tallar l'arbre. Veus, les fulles llises, xap. Les fulles amb serra, no. Uau, ja ves, eh? Vale, en plan, són mateix color, tal, Bon tutorial. I des d'on ho he tallat, a veure. Pues el més endins que puguis. Pues que mira això. Mira aquí dins. Uala, que xulo! I això talla... Oh, ja ves. Talla molt bé, talla molt bé. Que I cuidado, no guapo, talles un dit. Vale. Ja ves. Ha estat guapo, això. Llavors, això, serreta, tal... Això es forma part de l'arbre. A veure si acabo de tallar un arbre. Tio, si t'ho he dit. Ja ho sé, ja ho sé. És la que t'he fet l'exemple. Vale, ho sento. Ja està. No passa res.
fora. Toma! Vaya trozaco que acabo de treure, tu. I espero que us estiguin agradant molt els vídeos, els timelapses. M'agrada molt que em comenteu coses, que em digueu que ojalà jo i ojalà vosaltres, que jo m'ho passo molt bé fent-los. I també m'ho passo molt bé veient que us agraden. Llavors, sempre que m'ho feu saber d'alguna manera o una altra, donant likes, suport, dient-me cosetes maques o cosetes perquè m'ajudin, jo a tope. I que si algú vol ajudar-me d'alguna altra manera, jo tinc poques idees pròpies, però veig altra gent que potser fa això, que jo què sé, li envien una màquina que flipes, saps? Per ajudar-lo a fer no sé què. Qui tingui un pare que té màquines, doncs que si em vol enviar una, que jo estic encantadíssim de la vida. I de moment, jo ho pago tota la meva butxaca, no cobro d'enlloc. És amor a la natura i a l'art completament. Ah! Bueno, segurament ja us heu adonat, però tinc micròfons nous. Ara em sentiu millor. I arriba aquí la companya, després de rentar-se les mans i la cara, que li estava venint una al·lèrgia molt rara. Això estava passant. On és la meva tisora? Ah, les estava fent servir. És que van molt millor que les altres. Quan les vas comprar vas dir, oh, m'agraden aquelles. Pues aquesta, en sèrio, que enamorat. T'has enamorat de les tisores? És que van molt bé, Què m'has dit? Oh, sentao. Sentao. T'has estat rentant la cara com un rato, no? Mira, és que aquest no el podria treure. Oh! Sale molt bé, està molta estona. Ah, no sé, no. Que llavors jo aquí no em callava, saps? M'explicant coses. Ja ho has explicat. Donar les gràcies pel suport. Que si algú té un pare que té una empresa de màquines, que me n'enviï una, no? Modo. Buah! Buah! Serro una d'aquestes aquí, Mira, mira! Toma! Grande! ¿Qué cojones? Les meves les estic tirant per allà. Vale. Però jo què he anat fent? Toma! Però què? Però bueno! Ja ves! Arbre de Nadal! Que guachi! Mira, que mona, està com en plan... És com tendre, si no fos perquè... Ai, s'estan fent una abraçada! Sí, saps? Si no fos perquè l'està matant, és com Ja. bonic i tot. No és com l'altre, això no sembla una relació poliamorosa simbiòtica. Això sembla una relació tòxica.